Els aeroports de les Balears rebran entre avui i demà prop de 450.000 passatgers en un dels finals de setmana de més trànsit aeri de l'any. Només avui a Sant Joan es preveu que hi passin d'haver 155.000 viatgers amb 935 vols programats. És un vol cada minut i mig. I tot coincidint amb la vaga de controladors aeris. Una aturada que s'ha fet entre les 10 i la 1 del migdia, però que no ha tingut gaire incidència als aeròdroms balears. Venim a esperar a una hermana i nos ha dicho que llegaba a las 12 y media, pero no, ni nos ha llamado, ni nos ha dicho que iba a tardar, ni que iba con retraso, ni nada. Veo esto como muy tranquilo, ¿no? No veo así mucho problema.